Des de fa 5 anys, Engidi treballa en el desenvolupament de dispositius electrònics que milloren la seguretat dels operaris del sector de la indústria. Han guanyat el Premi Talent 5G amb aquest dispositiu portable que monitoritza la seguretat de qui el porta. Veient la necessitat i la carència que hi havia en el sector industrial de notificació d'accidents en temps real. Nosaltres tenim els socis de la companyia tenim una experiència i una formació a nivell de disseny de producte i no enteníem per què hi havia aquest diguéssim, espai tan gran tecnològic de que un treballador no pogués notificar en temps real quan hi ha hagut un accident. Jaume Aragall, vocal de la Cambra de Comerç de Barcelona, va entregar el premi a Sergi Buisson, tot interessant-se per l'expansió internacional de la marca i per les millores pràctiques que suposa per al sector. Conforme vam anar agafant experiència mitjançant proves de concepte, vam anar introduint funcionalitats noves i ara ens trobem al punt que aquest any 21 fem el llançament industrial de la solució ja tancada amb totes aquelles funcionalitats que les empreses ens han descrit com molt importants per reduir aquesta perillositat dels espais de treball. Companyies com Telefònica, Orange o Nokia ja utilitzen aquest sistema i darrerament volen obrir el mercat de clients amb vocació internacional després d'haver-hi invertit més de $500.000 d'euros. Engidi és la guanyadora del Premi Talent Cambra en la categoria 5G.